aquí a Terrassa n'hi ha molta afició als darts. El salt d'aquest una miqueta qualitatiu que jo penso que he tingut en poc temps és que també he pogut sortir. Veus molta gent, gent que veus fins i tot a la televisió, i jugues contra ells, i tu li guanyes, i els guanyen ells, ja estàs veient que potser aquesta escala no és tan alta, no? Tot això et fa que aprenguis molt. En només 2 anys, els que porta competint, l'agarenc Toni Rodríguez s'ha convertit en un dels millors jugadors de darts de Catalunya. Propietari d'una cocteleria a Terrassa, aquest exfutbolista ha trobat en el joc de la Diana una gran afició. Les seves aspiracions, però, no passen per convertir-se en jugador professional de darts, com passa a Holanda i Anglaterra. Són les grans potències mundials d'una disciplina esportiva que mou milers de persones que acaben omplint grans recintes esportius. Bueno, la realitat, per part meva, és una, no? És passar-m'ho bé, és sortir, conèixer gent, competir, intentar fer-ho el màxim bé que pugui, no? I ja està, tampoc no tinc aspiracions com de ser guanyador de grans campionats, no? Importants, però bueno, sempre la coseta la tens aquí i continuem practicant i sempre tenint aquesta emoció, no? D'intentar pujar un peldany més, no? Toni Grajera és director tècnic i seleccionador català absolut d'un esport del qual Catalunya pot competir internacionalment. Només hi ha 300 llicències al país, però l'objectiu de la federació passa per promoure i popularitzar els darts. La Federació Catalana, l'aspiració que té és que els jugadors que tenim i tota la promoció que podem fer per activar aquest esport pugi el més possible. Tothom, quan parles de darts, tothom et diu no, si jo al garatge de casa meva tenia una, o a l'habitació tenia una Diana, o sigui, sí, bueno, jo també he jugat a futbol i no sé què, però no sóc Messi, ni he jugat a futbol com ha jugat un altre professionalment, no? Llavors, entrar en aquest circuit i entrar en aquesta norma i entrar en qualitats i ja tenir una mica de seny per saber el que estàs fent, ja és una altra cosa, o sigui, no és el mateix. Tothom no juga a darts com es juga competitivament. Els darts a Catalunya estan fora del circuit professional de l'esport, que mou molts diners a través de l'esponsorització. Motius econòmics van provocar que la selecció catalana renunciés a participar en el darrer Mundial del Japó. Tot i això, ho farà aquest proper mes de maig a la Mediterranean Cup, que es fa a França, una de les cites de més prestigi a Europa. I ho farà amb 2 agarencs dins l'equip català, Rubén Ríos i Núria Plaza. Una competició que Toni Rodríguez no viurà, però sí aspira a classificar-se per la WinMau World Masters, una de les grans cites internacionals d'aquest esport, formant part de la selecció catalana. L'agarenc, que competeix pel Piritoño de Malgrat de Mar, fa una crida per potenciar els darts a Terrassa. Jugadors n'hi ha molts, o sigui, n'hi ha molts que volen jugar. Les condicions, bueno, s'ha de, també de part de l'Ajuntament, tindria de també apujar una miqueta amb un esport minoritari, que és aquest dels darts, però bueno, sigui les esportistes hi som, no? I bueno, espero que d'aquí endavant doncs, surti algun club, surti alguna associació i es pugui consolidar un bon club i ho podríem fer aquí a la ciutat, no? A Terrassa.